hi ha el donant puntual. El donant puntual és aquest que, eh, és a dir, a primera hora ja hi és. És com si és un concert amb Bruce Springsteen, perquè la nit abans ja posa la tenda de campanya. Ell vol ser el primer. És aquell que arriba que no hi ha ni les infermeres. No s'ha ni fet l'hospital. És tan puntual que ha d'ajudar a fabricar l'hospital. Mira, jo no sé si tu ets un donant puntual o no, però segur que no, perquè si ho fossis ja no m'estaries mirant, perquè hauries marxat a fer cua per ser el primer. I tu? Quin tipus de donanets ens és igual perquè us necessitem a tots? Marató de Donants de Sang 2.0 de Catalunya, del 17 al 24 de gener. Apunta't a donassang.gencat.cat